L'Agència de Ciberseguretat de Catalunya us ofereix aquest espai. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Felicitat Digital, el podcast del Pop-Up. Busquem el benestar digital. Amb Mariola Dinarès. Hola, sóc Mariola Dinarès buscant la felicitat digital. Ja que aquest és un podcast que va de sinceritat i que ens mostrem tal com som, m'agradaria explicar-vos que jo vaig començar la meva carrera, sempre he anat molt per lliure i fent moltes col·laboracions, i en un moment donat vaig presentar un projecte que va quallar i vaig haver de formar un equip. De passar a treballar fent els teus guions, les teves idees, a liderar un equip. Això no és fàcil. Hi ha gent que amb les seves sentències t'ajuda a aprendre a lidiar i a organitzar un equip. Avui la coaching Carme Lloberes és analista de bàsquet, general manager i apassionada dels Estats Units. M'explicarà de quina manera podem aprofitar el treball en equip que es fa a l'esport per a la nostra vida diària. També parlarem de la innovació que hi ha a l'NBA i la forma igualitària que tenen de veure el bàsquet femení allà. També parlarem de la marca personal dels esportistes a les xarxes socials. Creen una marca, aconsegueixen seguiment mediàtic i això fa que es pugui seguir i tenir èxit aquell esport concret. Acabarem amb els tips, amb els consells del director d'estratègia de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, en Tomàs Roy. Els tags d'avui són: lideratges, meritocràcia, treball en equip, NBA, Estats Units, innovació, ambició, Big Data, Ibai Llanús, periodisme esportiu. Entrem a la pista de bàsquet i a la vida. City by the Bay. Spectrum Sportsnet proudly presents the NBA. Tonight it's the third game of six. Lloberes, hola. Ei, que comencem. Espera, ja has començat, espera. Estava distreta, mira, justament mirant el mòbil. Ara estava d'això. Sents que tens una vida digital? Jo, vida digital, no. No. Crec que no en tinc, eh? Jo sempre dic que tothom té una vida digital, sí? Sense saber-ho. Ah, doncs llavors això m'hauràs d'instruir, eh? Perquè jo sí que em sembla, vaja, que procuro no tenir-la. Val, i doncs ara et diré que la tens. Vaig, Google. Què vols dir? Google.com. Llamo. Google.com o sí. .cat i poso Carme Lloberes. Home, alguna Lloberes. Cosa sortirà, alguna cosa és clar. Per començar ja surt el text predictiu, posa Carme Lloberes bio, perquè la gent sabi la teva biografia, i Carme Lloberes Puig, és correcte? Sí. Carme Lloberes, Catalunya Ràdio. M'estàs posant nerviosa, ja. Carme Lloberes, família. Ui, Carme Lloberes, hijos. Carme Lloberes, marido. Però aviam-ho. Carme Lloberes, edat, i Carme Lloberes, Viquipèdia. Treu, borra-m'ho ja d'aquí. No es pot borrar, és la teva empremta digital. Doncs aquesta empremta digital, a mi primer m'haurien d'haver demanat per mi si jo la vull tenir o no. O no? No sé com va tot això. Tu saps que són els passos de la modernitat, però no hi estic d'acord. Hola, tu que escoltes el podcast Felicitat Digital, això no ho està escoltant la Lloberes. Soc la Mariola de l'edició, mentre estic preparant el podcast. Ella no en té ni idea, però jo sabia que em tornaria a treure aquest tema, que és el seu mantra, com puc desaparèixer d'internet, i per això, quan acabi la conversa amb la Lloberes, escoltarem el director d'estratègia de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, el Tomàs Roy, i ens dirà si és possible o no esborrar-se d'internet un mateix. Crec, spoiler, hi ha males notícies per la Lloberes. Va, continuem. I jo puc denunciar algú perquè m'hagi penjat aquí? Mira, si poses Carme Lloberes, Catalunya Ràdio, saps el primer que surt? Què surt? És una fotografia teva i meva a la vida digital. Ah, doncs mira. Amb un titular que diu... Què diu? No m'agrada que em trobin a internet. Veus? Qui vulgui saber alguna cosa que pregunti. Ara, ho veus? Val, avui doncs ets el podcast Felicitat Digital perquè tinc moltes preguntes a fer-te. Ah, doncs vinga, però tanca ja aquesta pantalla que m'està posant nerviosa, eh? Tu et fa feliç el WhatsApp, les xarxes, els gadgets, els ordinadors, tot aquest món? Hi ha alguna cosa que diguis, doncs això sí que em fa feliç?
Aviam, a mi m'agraden totes aquestes maquinetes, eh? Ho haig de dir perquè, a més, jo diria que va ser de les molt avançades a tenir tot el que anava sortint. També tinc molt clar que no en sé treure'n ni un profit. Però, per altra banda, amb el temps me n'he cansat molt. Me n'he cansat molt perquè estem perdent altres coses que m'agraden molt més de la vida real. I jo me'n recordo que justament jo tenia un Twitter amb el meu nom i cognom i, clar, tothom se'm dirigia i tothom m'enraonava i jo pensava que no estava acostumada jo a això i vaig estar-hi un any i durant aquest any després al final vaig dir, mira, saps què? Em vaig acomiadar de tothom i vaig dir que jo preferia més la meva vida real que aquesta digital. Però hi ets mirant? Sí, t'afanejo. Però no t'afanejo, ara ho diré, no és com una excusa, no sóc una persona xafardera, ben veritat que m'interessa ben ets poc. Ets voyeur digital. Però sóc voyeur, no, si tu vols dir així, que queda fatalíssim, és ben bé perquè jo considero que haig d'estar al dia de moltes coses i a més en la meva professió que cada 2 per 3 són notícies de ara, pum, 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 i llavors, clar, a més, com que participo en determinats llocs o tertúlies o aquí mateix a Catalunya Ràdio, haig d'estar al cas, si el miro tis per exemple, doncs ha sigut Covid i jo resulta que tinc un partit i no me n'he enterat. Per tant, segueixo, clar que sí, però a nivell més informatiu. I també haig de dir, si vols que puntualitzi una mica, que alguna vegada, doncs, també m'agrada llegir algunes... M'agrada, no ho dic fins al punt. Algunes crítiques, quan saps la gent comença el line... Que fan aquests fils, no? Ui. Fils de Twitter que comencen a dir coses. Sí, però llavors tothom opina aquí gratuïtament, d'una manera, i a més, crec que el Twitter molt agressiu. D'una manera fins i tot irrespectuosa i excessiva. Tu que ets una persona molt curiosa, tu recordes el primer dia que vas entrar a internet, per exemple? D'aquest moment el recordes? És que és difícil de vegades. Jo, per exemple, em fa ràbia perquè no recordo molt aquest moment. No. I ara que m'ho dius, aviam, jo recordo poques coses i sempre mirant enrere em costa, no? Doncs mira, ja tots som dues. Però saps què passa? Que en el meu món de l'esport, clar, probablement, com que sempre he tingut gent que me feia, diguem, determinat... Bueno, em feia, vol dir, dins d'un equip, ha d'haver-hi, doncs, cada departament amb cada cosa. I tenia la gent més especialitzada en què m'ho feien. I si jo necessitava una cosa, doncs els meus assistents, jo sempre els hi he dit. Tenies com un internet en forma de persones amb informes, clar, no? Clar, que jo deia, doncs, necessito això, pum! I ja m'ho treia. Però ben veritat que jo m'hi vaig posar-hi, em sembla, una mica tard. No ho sé. La Carme Lloberes, a banda de tenir idees molt clares i una visió moltes vegades sorprenent, però ben argumentada de les coses, i ser comentarista crac del bàsquet de Catalunya Ràdio, va ser entrenadora de bàsquet des del 1980, a partir del 95, entrenant equips masculins. Entre moltes altres coses, destaca el fitxatge el 2005 per l'Unicaja Màlaga per formar part del cos tècnic del Sergio Scariolo i mànager general més tard del Ros Casares de València. És una apassionada dels Estats Units i crec que d'allà ha après un munt de coses sobre lideratge, ambició, estil de vida. I jo crec que el treball en un equip esportiu t'ensenya moltes coses i és extrapolable al nostre dia a dia. A vegades et diuen la coach, perquè sí que és veritat que es pot fer aquest paral·lelisme, no?, en la vida. Sí. Aviam, crec que com te diria, la paraula coach amb el temps no té el mateix significat que tenia quan llavors, no? Jo el de coach era més perquè no m'agradava que em diguessin entrenadora, era una qüestió lingüística, no? Pel femení entrenador, vols dir, potser? Sí, perquè a mi el títol me'l van donar d'entrenador, com a tu te l'han donat de la periodista o el periodista, no diuen el periodista, no? Bueno, ara em ficaré en un tema lingüístic que segur que tothom em renyarà, no? Sí, just ara en aquest moment, no? Però ja t'entenc, sí. Però jo en aquell moment, una de les paraules que vaig veure que englobava tothom, que era el coach, diguem, en l'esport, doncs és la que jo em sentia més identificada i a més em donava com un, saps, aquests títols que notes un, no sé, un tarannà que feia molt per mi. D'Estats Units he après moltíssimes coses, però moltíssimes coses que me'n dono a vegades vergonya de com jo era una mica abans. És a dir, jo era justament això, l'apassionada persona i professional del meu àmbit, no? De l'esport, i ho era d'una manera, per mi, descerebrada. I, en canvi, allà vaig aprendre com ells gestionaven el ser un joc, un espectacle, un esport professional,
professional, però a més, doncs, una cosa, diguem, un terreny que no havíem de sobrepassar uns límits que aquí crec que a Europa es passen. Uh-huh. En un primer moment, jo crec que els que vam començar a entrar al món laboral als anys 80 o així, no? De seguida ens deien que havies de tenir com molta ambició, guanyar diners, no? I això és molt com a l'americana. Als Estats Units també ha evolucionat una mica això, o no és tant això com la idea que tenim, no? Perquè ara tothom sembla que agafa més la part social de les coses, ens ho plantegem més bé, ser feliç amb menys, no? Ara una mica estem en aquest entorn, no? Clar, als Estats Units... La vida és més, total, no? Sempre s'ha dit que és això, el punt de competitivitat, d'aspirar sempre més. Jo recordo que Pessich aquí a mi ja m'ho deia, em diu, tu muy ambiciosa. Sempre em feia aquesta frase que jo pensava, bé, jo no creia que fos dolent, no? Tot depèn, és a dir, l'ambició de voler créixer tu, i no només professionalment, sinó jo trobo que humanament sempre és bo anar incorporant coses a la teva vida que et facin, doncs, engrandir-te. I jo sempre dic que jo em nodreixo de tothom. I, per tant, jo als Estats Units m'ho vaig prendre d'aquesta manera. És a dir, jo no ho veia d'una manera malaltissa com la gent pensa que és. Jo crec que és malaltís, per exemple, els hooligans, els fans de determinats equips d'aquí que superen i es tergiversen com a persones i arriben a perdre fins i tot la seva essència. En allà no. En allà, primera que de la manera que ells et fan créixer és que ja comparteixes els coneixements uns amb els altres. Allà ningú té por del que, doncs, com si es roben la idea, o com si és una manera de, no ho sé... Més de col·laboració, dir... més compartir, no? Totalment, totalment. Jo, això em va sorprendre moltíssim perquè jo vaig pensar, bueno, veus que els interessarà ara el que jo em penso, diguem, perquè segons ells a Europa potser anem a una altra línia, a un altre nivell, no? I no, ells obren les portes, et deixen veure com treballen, a més t'expliquen tot el que faci falta i si tu pots aportar coses, doncs també les accepten tranquil·lament i a part d'això, doncs que és el que a mi més em va pirrar, és que a l'hora de la veritat ells no, com et diria, no et veuen com una amenaça. Saps? I aquí jo ja he descobert, quan, després de molts anys d'anar-hi, jo dic, i això aquí per què ens passa? Perquè aquí quan tu demanes anar a veure un entrenament, o anar a veure, depèn de qui, et diu que no, que això no es pot veure, que saps com d'allò. I ja ho tinc clar, saps per què és? És perquè el que no volen ensenyar no és donar-te els seus coneixements, és sinó ensenyar-te les seves mancances, les seves vergonyes. I llavors, a partir d'aquí, és quan la gent doncs s'amaga o es blinda perquè no té la seguretat amb els seus, diguem, amb el seu àmbit de treball. També moltes vegades has destacat dels Estats Units aquestes estades cap allà, sobretot, per exemple, la secció femenina de la NBA, no? Com es diu, la UMA... Sí, la WNBA, nosaltres això, li diem, no? Això, sí. WNBA, sí. No? També dius que hauríem d'aprendre molt de la manera com han professionalitzat, no? Que totalment. Ara que ja es parla més del futbol femení. És que tant de bo, jo donaria, diguem, com una mica la pauta d'anar a veure com ho fan allà, és a dir, la WNBA, que és això que dius tu, la NBA de noies, és com seria, tothom diria, bueno, és la germana petita. Primera que està associada a la mateixa globalitat, diguem, que la NBA. Per tant, la fan servir molt, a més, de proves i de camp de dir, bé, què ens pot servir a nosaltres a la NBA? I llavors, doncs, amb temes de màrqueting, amb temes de publicitat, etcètera, fins i tot de regles, de joc, etcètera. I, per tant, té molt valor. Té molt valor perquè amb ells tant els hi és que siguin dones i homes. Vull dir, si no, que és bàsquet. I, per tant, és bàsquet i és una competició que es fa a l'estiu, a diferent moment que els homes. Per què? Perquè així la gent pugui, diguem, gaudir o enjoiar dels dos moments. I per mi això és un gran encert. I llavors també et diré que la banda dels homes, no et diré, perquè no voldré mai dir que no és una concessió que es fa ni una d'això, sinó la banda dels homes valoren molt i moltíssim el nivell de professionalitat i de joc que tenen les noies. És a dir, jo, mira, t'ho diré així ràpid. Rick Rubio, quan va fitxar per Minnesota, casualment jo vaig coincidir perquè a mi em havia convidat la part de dones, no? I ell estava allà entrenant. I sé que em va dir, diu... Jo no ho havia vist mai, això, diu, si juguen millor que nosaltres.
tenia tota la raó, perquè elles eren campioníssimes en aquell moment, les Minnesota Lynx, que se'ls deia, eren campioníssimes, i, per exemple, doncs els seus no, els nois no. Però no era pel fet de ser campió per resultats, sinó perquè és exactament la mateixa línia i la mateixa estructura, la mateixa idea de valor que se li dona en l'esport. I això no ho enyoro, fins i tot ho envejo, això m'encantaria que aquí estem fent de l'esport de dones com si fos un tema de condescendència del mascle, m'entens? I a mi això em posa molt nerviosa. Ens estan donant peixet. Això. Escolta, sí. Jo m'hi fixo molt amb la NBA perquè considero que hi ha molta innovació. O sigui, l'NBA ha innovat també un munt amb coses digitals, els primers que han fet NFTs esportius, o sigui, han innovat molt, no? Aquesta innovació, com és que l'NBA innova tant respecte a altres esports? Això tu també ho has notat, no?, quan hi has estat? Sí, sí, aviam, perquè has de pensar que el bàsquet és, potser, ara et diria, ara potser m'equivocaria, dels tres esports més top-top, no? Futbol americà, beisbol... i bàsquet, a nivell mundial, no? Seria, clar, per ells és del d'això. També per l'aspecte del joc. És a dir, hi ha altres jocs que probablement, ara dic aquí el futbol, per exemple, quan ara en ronen tant d'estadístiques, a vegades no cal, no s'hi serveix tant. Però, en canvi, en el futbol, en el bàsquet d'allà, clar, tot està estudiadíssim. I a mi, no, jo ni quasi ni ho puc seguir, però perquè, clar... I el tema espectacle, perquè, clar, ara molta gent, jo trobo que les noves generacions, a l'hora de veure el futbol, sí, estan més pendents de la prèvia i el post que del partit en si. O sigui, sí, ara sembla que el partit sigui l'últim, no? Els hi avorreix una mica, sí, fins i tot el que és, sí, el que hauria de ser, no? I això l'NBA està molt treballat en aquest aspecte, no? Sí, i a més, jo tinc entès, perquè això, ja et dic, a nivell de màrqueting no m'ha interessat del tot, però sé que tenen un seguiment de tots els seus fans, els hi envien a les seus tablets o les seves no sé què, sí, de tot, miren fins i tot quasi el menjar que els hi agrada, els que no, és a dir, tot, ho controlen tot, però això també es necessita, diguem, un entramat de moltíssima gent treballant-hi, que a vegades potser és econòmic, però a vegades també és amb gent jove que té, doncs, aquesta aspiració de voler col·laborar. Jo sé de gent d'aquí que ha anat a ajudar amb coses d'estadístiques i ells ho absorbeixen. Perquè? Perquè necessiten cada vegada, doncs, anar millorant el seu producte. És evident que la monitorització, el tema digital ha entrat amb molta força, sí, fins i tot la intel·ligència artificial en els esports, però bé, parlàvem això d'aquestes pautes de lideratge o de portar un equip, no?, que a vegades és molt difícil, no?, de passar a, no sé, una persona a treballar sola, que de cop s'ha de treballar amb un equip i d'entendre'ns que les persones som cadascuna diferent, no? I tu moltes vegades has fet cursos, no?, que has anat a fer aquest paral·lelisme, has anat a explicar, a donar com uns tips, diríem, o uns consells del que podem aplicar. Aviam, m'ho han demanat. Fes-nos una mica de coach, ajuda'ns a treballar bé en equip i tenir èxit en, sí, equip. Sí, jo t'haig de dir una cosa, que també a mida de tot el meu procés professional, clar, què ha anat passant? Que amb l'experiència d'anys amb anys amb anys amb diferents equips i amb diferents mons, i com dèiem, perquè estem en reunions d'Estats Units, però amb Europa, per exemple, doncs també era de les reunions, doncs, que hi havia dels top general managers d'Europa. Per tant, tot això, vulguis que no, m'ha anat incorporant moltes coses que després he anat veient que en moltes activitats, o jo et diria que en totes les activitats, podrien ser molt útils. A mi la paraula lideratge m'esgarrifa, també t'ho dic. Sí, perquè... a mi tampoc no soc molt apassionada d'aquest nom, de lideratge. No, condiciona massa. Jo crec que no tothom qui condueix un equip ha de ser un líder, és a dir, perquè de líders n'hi ha ben pocs, és a dir... Ai, però espera, per què això? Explica-m'ho bé, aquest concepte. Ah, sí? No, aviam. Tothom que porta un equip ha de ser líder. Mira, un líder es palpa, es reconeix de seguida. Jo t'ho diria, és com l'energia que té, l'aura que té, tot el que li envolta, és una manera com si fos el talent en determinats facetes de la vida, no? Que es té. És una cosa que jo ja sé que els aquests d'autoajuda et diran que es pot treballar, que no sé què, però després veuràs que no és autèntic. Però té a veure amb el carisma, també? Sí, sí, clar, perquè tu acabaràs veient que al final el que és après, n'hi ha molts que ho tenen après i que poden recitar tot exactament el mateix, però tu veuràs que no és autèntic i que no és una descoberta que la porta incrustada. Però bueno, però jo et deia, perquè per mi aquesta capacitat que pot ser d'organitzar,
de gestionar, d'influir, per exemple, amb un grup que tu vulguis fer, doncs, arribar a uns objectius concrets o unes fites concretes, això ho pot fer-ho moltíssima gent si té clar diferents punts que per mi són bàsics, que han sigut per l'esport, però ja et dic, vaig a l'Institut, diguem, de Gastronomia i també expliquem això, o vaig amb temes de música i també expliquem això, perquè a l'hora de la veritat per mi és jo diria que potser serien camins paral·lels exactament igual. I perquè un equip funcioni bé, o sigui, l'important és aquesta figura, és la figura que organitza, és que clar, potser també s'ha d'aprendre a delegar, no sé, per dir alguna cosa, no? O sigui, la persona que lidera o que és, no sé, la capdamunt... La conductora, no? Diguem, sí. La persona conductora d'aquest... És que clar, si no ens agrada la paraula líder, no sé quin, com hi hauríem de dir. És que no tothom és un líder, però bueno, conduir o portar a terme, és a dir, aquesta persona sigui, pot ser... Que dirigeix. Clar, això, que la dirigeix i que, per tant, doncs, porta... Aviam, per mi hi ha unes quantes coses que són fonamentals. És a dir, tu has de saber muntar un equip. Primer l'has de muntar, perquè llavors no tothom serveix per treballar en equip. Però després, quan tu em dius, em sembla que m'has dit la paraula, no sé si per arribar a aconseguir els teus objectius, no? Però els pots aconseguir de moltes maneres. És a dir, jo et puc dir, per exemple, doncs, no ho sé, jo puc guanyar partits perquè l'altre és molt dolent, per exemple. Llavors, exactament, això és vàlid, és suficient. La gent parla, doncs, per ser exitós a la vida, no? L'èxit. I ens passem hores discutint. I què és l'èxit, exactament? I clar, nosaltres, com ho enfoques, per exemple, el tema de l'èxit? Són premis? Són Michelin? Són premis, els gremis aquests que hi ha? O el Premi Nobel? Per exemple, has de començar a definir exactament si tu consideres que aquesta és la teva fita o la teva finalitat. Eh? T'estic posant massa temes. No, però espera't, és que se'm generen preguntes. Per exemple, a vegades, si, i ara sí, per a mi l'èxit és estar, sentir-me realitzada amb el que faig i que a mi el que faig em senti que ho faig bé, però en canvi això no correspon a unes dades de superèxit a nivell clar. No sé, social. Social, perquè al final és, això és una consideració social. També val aquesta, també val? Aquest èxit que per nosaltres, per això et dic, per nosaltres, per no enrotllar-nos molt i concretar-ho, per nosaltres és molt important en el món de l'esport és aconseguir el màxim del que tu puguis ser. És a dir, si tu això ho aconsegueixes, i no una vegada, sinó repetides vegades cada vegada, és el que nosaltres inculquem. Perquè a partir d'aquí tu ja hauràs fet, diguem, ja hauràs fet el teu èxit. Perquè, clar, el teu èxit, què vol dir? Que perquè et donin un premi ets millor que l'altre? És a dir, perquè jo guanyi un títol vol dir que és millor que l'altre? Jo totes aquestes, no és que siguin dubtes ni d'això, ho tinc molt clar. Perquè l'èxit és depèn de qui el mesura, o no? A l'èxit parlo social, la consideració social, és a dir, si ara resulta que hi ha uns premis en aquí i els reparteixen, tu saps que hi ha molts condicionants, per tant... Però en aquest cas és molt diferent això que l'esport, perquè l'esport, els resultats són molt importants. Sí, però quantes vegades, per exemple, el premi de millor entrenador no va a parar a lo millor al que ha quedat campió? Clar. Ha passat aquesta vegada, que aquesta vegada amb les noies. No hi estaria del tot d'acord, perquè segurament ha influït una mica el tema de ser dona. Llavors... Però que facin un equip i que no posin a ningú de l'equip que ho ha guanyat, això clama amb el cel, no? Això? Doncs, però per tant... Però... però vols dir que no és desconeixement dels jugadors, això? És, vaig pensar. Bé, això són interessos creats interessos que hi ha, i jo no, ni m'hi voldria ficar, i menys en aquest terreny d'elles que no conec massa, però tu fixa-t'hi que a l'hora de la veritat aquí, per elles, per exemple, pel Barça, que no els hi hagin donat aquest premi de Best o de no sé què era això, elles saben que han sigut les millors, que han fet el millor futbol i que han donat el màxim segurament de les seves possibilitats. Per tant, aquest, per mi, és el punt on a qualsevol activitat, és a dir, és el que tu has de buscar. Apuntaves algunes coses que, per exemple, ara que has tret el Futbol Club Barcelona femení... Tu l'has tret? No, bueno, sí, no, perquè estic molt, diríem, les estic monitoritzant molt. A través de les xarxes me les estic llegint molt, no? Ah, I tenen una cosa molt diferent respecte als nois, no? Que tenen una... Es col·laboren molt entre elles, que tenen una espontaneïtat, una naturalitat,
naturalitat, que se'ls veu fresques, i jo crec que és això... Perquè encara no estan viciades. Clar, llavors, clar. Conservar això trobo que és com un tresor, a veure si es conserva, i et pot donar bons resultats també això, no? Aviam, a la NBA i a la, tant parlo de les dobles, homes i dones, els hi ensenyen, a més, i els, des de l'inici, i parlo, i també fins i tot del campionat universitari, és a dir, els van instruint, els van preparant, els van conduint de com fins i tot doncs fer front a tota l'avalanxa mediàtica, no sé si es diu, però sí, la llau. A tota la llau, això, que els hi pugui venir, no? I amb els nois s'ha arribat un punt, parlo ara de tots els esports, de que és com un búnquer, tanquen les portes i així es limiten doncs a prescindir d'això, i això és un error. Jo crec que la banda aquesta que tu estàs enraonant, és a dir, tant de bo el futbol doncs de dones o dic el futbol de dones, com tu vas entrevistar del bàsquet de dones, per exemple, i gent que dedicada i campioníssima, mundialíssima, doncs, i no tenen aquests vicis, sinó que contesten, però no és pel fet de ser homes o dones, sinó és perquè segurament els homes, clar, deu ser una plasta, també haver d'aguantar cada vegada i haver de donar sempre les entrevistes que et demanen. Però, per tant, això és quan tu has d'organitzar. És a dir, el tema d'això. Ja als Estats Units ja s'acaben els partits, elles ja saben que tenen un moment determinat per atendre els fans, entren els periodistes en el vestidor, tenen els dies que van a fer jornades doncs, per expandir una mica la vida social i col·laboren amb tot, amb hospitals, amb no sé quan. Aquí sembla com si els haguessis d'aixecar del llit, m'entens? És a dir, aquí tu ja ho saps, que van de divos, i això ho hem creat nosaltres, la societat. Clar, jo... Hi ha un tema també que preocupa molt en això, en el tema de l'esport, és que està fent és una eina educativa molt important, no? El tema cada vegada menys, per mi. Clar, és el que et anava a dir precisament, no? De dir que estem educant a que són milionaris, per exemple, no? Els privilegiats. Els llavors, això com ho hem d'arreglar? Aviam, jo crec que s'ha de diferenciar molt bé entre l'esport de veritat, a l'essència de l'esport i a l'esport formatiu i a l'esport, diguem, no només formatiu, de tota la gent que practica esport. De base hi ha un munt d'esports que hi ha a Catalunya, hoquei, herba, hoquei, sí. Patins... Però tu ja m'enraones fins i tot dels molt associats, eh? Clar, és a dir, clubs. Jo enraono també de la gent que cada dia fa esport i cada dia té aquesta educació, cultura esportiva. Tot aquest entramat existeix i no el fem servir per mi d'una manera útil per això, doncs, jo sempre em sembla que en llegeix un que es diu Pucurull, sí. que corre el Miquel Pucurull, que fa les maratons i que tot i d'això. Supertuitaire, les xarxes és molt actiu. Doncs aquest és el principal educador, diguem, de gent per això, estimular-te i fer-te saber la importància que té a l'esport, no? Però deia, tu m'enrones ara ja de la part més professional. Aviam, el món professional és un business. És que això és fins que la gent no se n'adongui. Jo ja entenc que tothom hi posa els sentiments, hi posen tot el que tu vulguis, els seguidors, els fans i d'això, tot. Però jo, això és el que també he après als Estats Units. És a dir, els colors, a mi un color ara em sent i segurament m'abofetejaria i em diria, però què està dient aquesta? No, és que jo, a mi, això de que, bueno, i formats aquí, i formats allà, i formats, sí, però resulta que te l'has fitxat, a lo millor, del Senegal, o del no sé qual, i te'l portes aquí. És a dir, que són empreses més que no és esport, és això. Valen, gràcies. És empresa, veus? No? Així, sí, per mi són business total i fins que no ens n'adonguem no trencarem la dinàmica aquesta de que és un absurd fins i tot el dedicar-s'hi amb aquest apassionament. Això també està a punt de passar als Jocs Olímpics, no? O ja està passant? Ja, també ho ha sigut. Jo, per exemple, el meu pare, que és superfan de l'esport amateur, no? De tota la vida, no? Que ell sempre ha dit, és olímpic i que per ell els Jocs Olímpics no els hi toquin, l'amateurisme que, bueno, va poder viatjar gràcies a això... I ara, clar, tot això està canviant i es barregen esports que no tenen res a veure. I veus el pobre atleta que quasi no té ni patrocinador allà posant-hi hores... Sí, senyor. ...amb un altre equip que dius milionari, no? Home, com recorda't en el de bàsquet quan va venir el 92, em sembla que era el Dream Team i no sé quant, allò que va ser... Al principi es deia, sí, només hi anirà és de joc amateur, diguem, el que realment doncs no té les possibilitats de deixar. Però després aquí ja no, perquè el futbol també, quan ara ja no me'n recordo, però em sembla que Guardiola o d'allò també
també hi va jugar-hi uns Jocs Olímpics, i per tant això són jugadors professionals, i és el que dius, hi ha un mix-mix aquí que, bueno, o ara també m'hi posen els skaters, els no sé qui, els tal, tot una sèrie de barreja. Per mi els Jocs Olímpics sempre seran una mica aquest sentiment encara, diguem, la vida olímpica i tot això, sempre m'ho deia Laia Palau, per ella era el més important, més que anar a un mundial, un europeu, un no sé quan, tot, perquè la vivència i convivència dels esportistes probablement doncs també feia que fos un sentiment màgic molt diferent a quan tu vas a fer un europeu o un mundial, que llavors no d'això, però també s'ha tornat ja un cert negoci. Clar, però Lloberes, tu que estàs posat en els mitjans de comunicació, però ho veus també des de la perspectiva esportiva, no? No sé, jo a vegades he dit i he fet tuits dient, per exemple, en Jocs Olímpics, el taekwondo està tenint audiència, perquè, no sé, la gent de cop, si ho veu a la tele, ho veu que estan cobrint, s'hi adapta i ho va. Tu creus que tots els esports poden entrar a ser televisats, a ser retransmesos, o creus que el futbol encara és el rei? Suposo que tu també batalles pel bàsquet, no? Home, clar, jo sempre defensant aquí el meu territori, però... No podríem tenir una vida més poliesportiva, diríem? A mi m'agradaria, i et dic més, si una de les coses que té els Jocs Olímpics és que tothom segueix tot, tot. Tant hi fa el que vol dir que la gent li agrada, diguem, li agraden diferents tipus d'esports i això. Però també t'haig de dir una cosa, que es fa en un moment on no hi ha futbol. Clar, bueno, que també hi ha futbol, però no hi ha el Barça, per exemple, per dir, perquè quan ens reunim de futbol, segurament els de l'Espanyol, els del Girona i els de no sé qui, tothom segurament se'n sentirà una mica perjudicat, no? I no anirem a fer agravis comparatius, però tu mira't que és no hi ha Barça, i per tant, quan no hi ha Barça, resulta que els altres podem sobreviure. És aquest, per mi el canvi de paradigma hauria de ser aquest. I ja sé que ara entrarem en un punt que tothom se m'enfada molt, però jo crec que molta responsabilitat d'això. Jo ja sé que és el que ven i el que la gent diu, que tota la gent diu que és el que vol, però és molt dels mitjans de comunicació, que tot el dia estem fent Barça a tota hora. Perquè no, perquè funciona, però tu creus que té una oportunitat? Si que féssim un altre esport i ho féssim... Bueno, jo una vegada ho vaig dir, això que dius, Sí? És a dir, una vegada vaig dir, si a mi em fan esmorzar, dinar, sopar, fins i tot vaig dir cagar, igual com em fan amb Messi, i m'ho fan amb Laia Palau, estic convençuda que al final tots acabaríem en raó. Mira, ara tothom en rona d'Alèxia. És a dir, ara tothom, semblem ja que siguem cosins, sí. Amb l'Alèxia, m'entens? Llavors, és una qüestió, sí, d'expansió, de donar, sí, a conèixer... És visibilitzar noms propis, no? El que està passant una mica amb els creadors i creadores de continguts de les xarxes, que un cop la gent els va seguint dia a dia, sí, i coneix com són i no sé què, també entres a voler seguir tot el que fan, no? Bueno, aquí hi haurien... Sí, hi han molts models de gent, vaig dir, l'Ibai Llanos, fa 3 dies ningú sabia qui era, i en 3 minuts... l'hem posat a ser com si fos quasi el president del govern. Tu doncs... destaques molt, perquè de fet Ibai Llanos va començar fent bàsquet, no? Retransmetent cert, bàsquet. Cert. I vas fer seguiment, i un dia m'explicaves... Tu com el veus com a comunicador? Sí. Ui, això us enfadaríeu molt. No, digues. Bueno, és un comunicador, i un comunicador molt llest, i a més a mi em va impressionar amb la manera de que ell té doncs, l'atracció de determinat públic que els hi agrada. El que passa que jo crec que és una cosa diferent. Veus com dèiem de l'esport professional d'això? És una situació diferent al que és el periodisme, i per tant molta gent del periodisme es va sentir amenaçat per aquest senyor, quan a l'hora de la veritat jo entenc que no té res a veure, i ell ho va dir. És a dir, a mi em convida Messi a anar allà, i no el va entrevistar. Ell va allà a passar la gala aquella amb Messi, per exemple, i tots els periodistes, doncs, ofesos perquè d'això. No, és un altre producte. És un altre... Jo és que el que crec és que hem d'obrir una mica més les ments, i ho dic així de clar. És a dir, tu, si vols continuar amb la teva vida tradicional i d'això, fes-ho, però dona pas també a que molta gent pugui obrir el seu ventall. Si la gent li agrada veure l'Ibai Llano, bueno, jo li vaig veure un... És que no sé ni com es diu, un youtuber d'aquests que va penjar, el primer, que ell se n'avergonyia,
La vaig trobar genial, la vaig trobar brillant, la vaig trobar una persona, diguem, en aquest sentit, tremendament atraient. Però no sé per què hem anat a parar amb ell. Ah, dèiem, no, perquè, de sí, les perquè són noms propis que la gent segueix, clar, no? Però de l'esport, no? Quan estàvem enraonant. Jo dono, diria a la Blanquerna, diria, espera, no, jo dono classes a la Blanquerna durant, em sembla, 11 anys ja porto, no ho sé ben bé, i una de les, sempre m'he guardat com una píndola, no? Perquè m'agrada ensenyar, no ensenyar d'ensenyament, sinó mostrar què està passant amb el tracte periodístic en el món de la dona, no? En l'esport, a l'esport. I ho comparo. Què passa aquí, què passa a Europa i què passa als Estats Units? I, clar, la gent queda sorpresa. És a dir, tu et mires com aquí es fa, ara perquè a l'Alexia li donem d'això, però és igual. Ha sigut un cas així. Sí. I fins que ens en cansem. I després, a lo millor, doncs, passarà una altra figura. Però és, de veritat, creure en el que està fent l'esport de la dona. És aquest la diferència. I jo crec que no, que es fa perquè ara no toca més remei, perquè resulta que ara les dones estem molt pesadetes amb el tema de les dones. Llavors, què passa? Que diu, bueno, doncs saps què? Que jo això ho vaig escriure, però saps què? Doncs futbol, que és el que ens agrada als homes, saps? I és el que anirem a potenciar. Però llavors algú et dirà, millor això que res, algú et dirà, millor això que res... Aviam, el res, saps què em passa a mi? Ara t'ho explicaré ràpid, eh? Val, que tu has de mirar enrere. Has de saber mirar enrere. I llavors veure que el res no venim del res. És a dir, tu has d'agafar el fil de les dones primeres de diferents esports. Ja no dic bàsquet. En vol, a València, per exemple, eren unes figures, em sembla. Jo ja perquè tampoc no ho sé. Bàsquet van agafar molt el relleu i van estar, doncs, això. Uh-huh. Però mira tu el campioníssimes que en tenim. I, per tant, tu no pots conformar-te amb que ara li donem peixet en el futbol, sinó que les dones hem de reclamar ja el que ens pertoca. I Lloberes, acabaré? És que sembla això ara més una qüestió feminista. No, espera't, que acabaré amb una pregunta que jo vaig llançar un dia a les xarxes i vaig tenir un debat. Són debats que he tingut amb la família. Aviam-ho. Jo, la meva aposta és l'esport mixte. Tu li veus futur? Estàs enraonant d'esport amateur. No. L'esport professional mixte. Que no hi ha, pot ser-ho. Que hi hagi un paràmetre que digui a cada equip hi ha d'haver-hi 3 dones, 2 homes, el porter ha de ser això, bueno, com amb uns paràmetres establerts, però que puguin jugar homes i dones junts. Tu això no li veus futur? No. No per una qüestió, diguem, a més física, eh? Estic enraonant, però, bueno, pots fer una competició que hi sigui, eh? És a dir, però amb unes regles, amb una mena de regles a cada esport... Sí. Aviam, si tu la vols inventar, ja només em faltarà això. Haver de seguir la mixta, la de dones, la d'homes... No, que només hi hagi la mixta, o sigui, que els esports puguin jugar homes i dones junts, i punt. Sí, hi ha esports que per mi no hi hauria debat. És a dir, dic jo, m'imagino, ara es va fer això, em recorda tant, hi ha una, la Billie Jean King, em sembla, va jugar una vegada contra a tennis, estic enraonant a tennis, i va jugar en contra d'un home, no era del mateix nivell, però hi va acabar guanyant, hi ha una pel·lícula fins i tot d'això, no? Aviam, a mi no ho tinc molt clar en quant a professionalitat, perquè ningú, si ja costa trobar esponsorització, diguem, manteniment de tot el que és l'esport esport de la dona, imagina't tu ja de mixta. És a dir, aquí ja seria d'això. Què hi aconseguiries? Jo el que valoraria més és el que de veritat puguem fer el trasbals entre uns llocs i uns altres, homes i dones. És a dir, no només per jugar, per entrenar, per dirigir, per com està fent, per exemple, els Estats Units, que va incorporant ja el que és la professional d'un esport i el va incorporant en el d'homes. És així de simple. A mi, si ara ja em compliques la vida, home, si a les dones, si em fa ben poc, els exigien un control de sexe, imagina't, per poder jugar com a dones, o, aviam, KCMA, en recorda-te'n que una atleta africana que va haver de demostrar, i segons el d'això,
cas de Marisol Paíno, t'estic enraonant de fa molt temps, però que es va fer que es fes control de sexe perquè pogués jugar. Vull dir, imagina't tu a quin punt anem. Bé, no, jo ho deia per acabar dient, és que sí. El que hauria de prevaldre és la, no sé, jo sé, la meritocràcia, el talent, i tant fos el gènere seria igual, no? No sé, els equips, jo no sé, s'hauria de valorar-nos el talent, no, de les coses. Estic d'acord, el que passa que com que tu em dius, a mi, aviam-ho, la micocràcia no existeix a la meva vida, per mi existeix la meritocràcia i, a més, tenint en compte que vinc de l'esport, que juga, qui ho fa millor, qui treballa millor i qui s'és més útil, no? Cosa que en altres àmbits de la vida hauríem de descartar. Això és aplicar. El que hem d'aplicar és això, aquí, doncs va. Aquí. I l'altre punt que em dius, clar, la meritocràcia, diguem, físicament, hem de reconèixer que nosaltres, jo prefereixo més competir mentalment amb els homes que físicament. Frase lapidària. Moltíssimes gràcies. Que tinguis Apa. Molta felicitat digital. Adéu. Vinga, gràcies. Adéu. Felicitat digital. Busquem el benestar digital. Expertesa i consells de seguretat per tenir felicitat digital. Avui aquí al Felicitat Digital, el nostre solucionador preferit que ens resol els temes de seguretat digital, Tomàs Roy, és director d'estratègia de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Hola, Tomàs. Hola, Mariola. Realment es pot esborrar al 100% alguna cosa a internet? De fet, el concepte d'esborrar és un concepte inexistent en el món digital. Oh, sí que no. No es pot esborrar. El que podem és sobreescriure. Hem de pensar que el món digital està fet de zeros i uns. Per tant, en els dispositius que tenim, les memòries, els discs, si estan funcionant, si no estan destruïts, contindran o zeros o uns. No? Aleshores, el que es fa normalment en l'entorn digital, quan parlem d'esborrar, és més un desassignar, és a dir, treure un punter. O sigui, allò continua, però ja no el tens indexat, ja no hi pots, no el tens accessible, però hi és. Per tant, desesborrar, que també és quelcom que es pot fer en el món digital, és tornar a recuperar aquell punter d'on està ubicat aquella informació si no l'has sobrescrit. Clar, el que passa és a molta gent, no? Per exemple, amb una sentència judicial o el que sigui, que demana a Google treure aquella informació, per exemple, tu dius que Google continuarà tenint aquella informació, no? El fet, el del dret a l'oblit, diríem, sí. El que significa és oscurar, és més obscurity, és més amagar que no pas esborrar. És a dir, l'amagar de les cerques, no? Perfecte. Filtrar de les cerques o, per exemple, si tu esborres un correu o esborres una foto, el que fa el núvol és treure l'etiqueta de que està associat al teu perfil. Però el proveïdor de serveis, de fet, en les seus terms and conditions, o sigui, en les condicions del contracte, ja et diu que sereu copropietaris d'aquella informació. Per tant, ell no la destrueix, ell la continuarà utilitzant, inclús et diu que la podria comercialitzar o manipular o utilitzar, no sé, per fer aprendre amb intel·ligència artificial les seves eines, no? Totes les seves eines d'aprenentatge. Per tant, si ja en el món, diríem, del teu ordinador, significa sobreescriure, en el núvol és pràcticament, podríem dir, és inviable esborrar un contingut. Aquell contingut continua estant en el núvol, però ja no està associat a tu i ja no és, com podríem dir, humanament o fàcilment accessible amb un simple clic. Però de vegades, quan perdem una informació, hem d'acabar pagant una empresa per recuperar del nostre ordinador aquella informació. Això és una cosa diferent, no suposo? La recuperació, diríem, dels suports físics, no? És a dir, quan s'ha destruït o bé físicament un disc, per exemple, a vegades se'ns pot trencar la capçalera mecànicament, sí. Perquè hi ha els discs d'estat sòlid, que són memòries, però també hi ha els discs, diríem, que tenen capçaleres i tal. I això, amb les seves agulles de precisió i tots els lectors, això pot tenir errors, sí. I per tant hi ha feines que són recuperar amb un disc igual components mecànics i recuperar-lo. Clar, és una cosa física, no? Per una banda. Per una altra, es pot danyar una part, sobretot aquesta on hi ha l'inventari dels apuntadors del contingut i per tant les dades hi són però no són accessibles. Aleshores es recupera o es genera aquestes eines que et permeten de recuperar aquesta informació. També
també, diríem, hi ha eines que el que et fan és permetre't aquesta lectura sobre la sobrescriptura. És a dir, hi ha un esborrat que diríem, esborrar en anglès es diu wipe, que vol dir W-I-P-E. Bueno, en català es pot dir borrar o esborrar. Jo crec que esborrar és molt terrassenc, perquè jo sempre dic esborrar i a la ràdio em diuen... Es diu borrar, es pot dir de les dues maneres. Pues ja han descobert d'on som tu i jo. Sí. El borrat, segur, no? És aquesta sobrescriptura repetida fins a 35 vegades sobre un arxiu. És a dir, tu agafes i escrius de manera, números aleatoris, de manera que sobre aquella escriptura original ara hi ha tal garbuix de zeros i uns que difícilment podries arribar a recuperar a l'estat inicial, magnètic, podríem dir que a nivell militar són 35 esborrades de defensa, però diríem que amb 7 ja estaríem parlant d'un esborrat molt fort. Per exemple, si tu copies en un disc una pel·lícula d'un giga, pues aquesta pel·lícula, quan ocuparà un espai. Per tant, és una manera de sobrescriure sobre un entorn. Cada vegada que tu estàs gravant alguna cosa, sobrescrius, no? I per tant, l'ordinador també agafa espais lliures i els utilitza per ell, com a memòria virtual, per fer caixers... I per tant, contínuament hi ha una sobrescriptura dels entorns lliures. Gràcies, Thomas Roy, per ajudar-me. Gràcies. No, no, a vosaltres. You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. Obro la meva llibreta, aquesta que tinc de paper, on cada vegada hi poso menys colors, perquè m'agrada que sigui com minimalista i elegant. I avui hi poso així la meva aposta. Ja fa temps que ho dic. Doncs jo sí, aposto per un futur mixte on el gènere no tingui cap mena d'importància. Adéu! Felicitat Digital, amb Mariola Dinarès. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. L'Agència de Ciberseguretat de Catalunya us ofereix aquest espai.